Es defineix canvi com l'efecte de substituir o reemplaçar una persona o una cosa per una altra, especialment per una altra de la mateixa categoria o de la mateixa espècie. David Albelda, benvingut a Torn de Paraula. Hola, moltes gràcies. Què és més fàcil, fer un canvi o ser canviat? Jo crec que segons en l'àmbit. Si ho traduïsc al futbol, jo crec que és més fàcil fer un canvi. Doncs anem a parlar precisament per això, perquè David Albelda és l'actual entrenador de la Zeneta Unió Esportiva, equip de segona B de la divisió espanyola, i a més, Albelda és exjugador del València Club de Futbol, equip en el qual es va portar el braçalet de capità i es va consagrar com un ídol per a l'afició del Túria. També ha jugat a les files del Villarreal i l'acompanyen junt amb el seu palmarès de títols, aconseguit un total de 51 internacionalitats amb la selecció absoluta de futbol. Com comentava David, fa un any la Zeneta va certificar l'ascens de tercera a segona divisió B i llevat del canvi qualitatiu, m'agradaria que m'explicares quines diferències destacaries entre tercera i segona B. Jo pensava que no eren tantes, però són moltes més de les que creia. Podria començar en quant a estructura i organització de club. Per exemple, ja comences a necessitar obligadament metge, tot això porta uns servicis mèdics de fisios perquè la temporada és més dura, i si passem al nivell esportiu la diferència és brutal de qualitat, de ritme. A mi m'ha sorprès, no? És una categoria que jo vaig jugar, ja no sé ni els anys que fa, però que no tenia constància mirant-la des de fora del nivell que es necessita per a ja arribar a la segon B. Seguim parlant de canvis en el món del futbol. Últimament ha hagut diversos. Precisament l'any que ve desapareix la segona divisió B com a tal. Bueno, és un poc una mig lluita federació-lliga. Això és la sensació que jo tinc on la federació decideix fer una primera divisió, diguem, que siga d'ella, no? Que la gestioni la federació, i això requereix certs canvis en tota l'estructura, en tots els grups, per a poder treure els equips per a lo que és primera federació, segon B Pro, perquè no sé com és finalment, no sé. Entonces, són canvis. El futur i el temps és el que dirà si han millorat o han empitjorat, no? I altre dels canvis que està en boca de tothom quasi cada cap de setmana és el tema del videoarbitratge en el futbol. Què opina David Albelda del VAR? Bueno, jo en aquest sentit he sigut clar. Per a mi crec que està bé perquè imparteix justícia. Crec que l'error està en com s'està aplicant o com s'està decidint per la gent que està al front del VAR. Són àrbitres que estan al front del VAR i començaren a entrar en poques decisions, ara estan entrant en més i estem en un procés de tant de canvi que crec que la gent no ho acaba d'entendre, no? I quan diguem el VAR no val per a res, és que pensen així, no? Si el problema és tanta intervenció del VAR per part dels àrbitres que estan dalt, no? Jo crec que hauria de ser en accions més puntuals i en accions que sí que realment imparteixen justícia en un partit, no? Com pot ser un gol que no es veu, un penal claríssim, però no molt més enllà, perquè si no pareix que arbitra més l'àrbitre que està al VAR que l'àrbitre que està al peu de camp, no? Què és el que més ha canviat del David Albelda jugador al David Albelda entrenador? Bueno, la tranquil·litat, no? Sobretot perquè, a veure, quan el maneges al futbol professional suportes certa pressió,
de l'entorn, de la massa social pues, que en aquest cas pot arrastrar un València, no? I ara és diferent, pues, te dediques molt més a coses que no podies abans, de família, fills, prop de tot el que antes no podies, no? Perquè eren molts viatges i moltes hores d'hotel i és complicat. Per tant, la vida de jugador d'èlit a deixar de repent l'èlit futbolística és un canvi radical. Sí. Radical en quant a l'estil, però també en quant a l'aspecte psicològic també. Clar. Jo crec que hi ha que estar preparat, no? Per a, no sé si definir-ho com a passar a un segon plano, tercer plano, no? En el que és la vida real, quan vas per el carrer, i de fet diria que no tots ho assimilen de la millor manera. Clar. Precisament de l'estat d'ànim volia parlar, i és que diuen que un dels factors més importants per als jugadors, també per als entrenadors, entenc, és l'estat d'ànim. És el que més canvia d'una jornada a una altra, més que l'estat físic? Sí, evidentment, més que l'estat físic, sí, l'estat físic se treballa a llarg plaç, no? Però és que realment així, si perds una setmana pareix que s'acaba tot, que ja els objectius estiguen molt lluny, i si guanyes és al contrari, pareix que a poquet que fem ja estem ahí i ho anem a aconseguir, no? I és veritat que sí que marca molt el desenvolupament inclús de la setmana a nivell psicològic de l'entrenador, perquè a mi em passa, i també dels jugadors. I ha canviat la teua dinàmica des del primer moment que vas agafar un equip de futbol com a entrenador fins a dia d'avui? Quins canvis hi ha hagut? No, la dinàmica canvia poc, perquè és veritat que canvia la categoria, però ja intentàvem treballar en la tercera divisió de la manera més professional possible, no? Dins dels mitjans que teníem. De fet, no sé si te diria que érem l'únic equip de tercera que entrenàvem per el matí, no? Ja, quan vaig arribar jo, una de les condicions era que els fitxatges que es feien de tercera divisió tenien que tots poder entrenar de matí, que és algo inusual perquè és una categoria on molta gent, a part del futbol, treballa. Bueno, i ho aconseguirem i instaurarem una manera de treballar pues, que enguany està sent continuista. El que passa que enguany hi ha pues, igual més dies, més hores, perquè la categoria és superior i necessites una millora física, no? Sobretot. Si hi ha que parlar de canvis, hi ha un canvi que en l'últim any ha sigut transcendental per a tothom. Com ha viscut la Xeneta, tu també personalment, el Covid, la Covid-19? Igual que tots, difícil. Així hem sigut molts jugadors i gent de l'entorn, del cos tècnic, els que l'han passat. Te podria dir, pues, si siguem un grup de treball de 35 persones, pues, més de la meitat te diria que l'han passat, però crec que tots l'hem viscut en similars condicions d'anar pues, prenent decisions sobre la marxa en funció de com venien els aconteciments, perquè a més la majoria eren asimptomàtics, clar. En lo qual... Però és veritat que en aquest sentit, pues, bueno, igual no són les proves més fiables que es poden fer, les d'antígenos, però estem obligats totes les setmanes dijous, divendres, de cara al partit, a passar el test. És a dir, que totes les setmanes test, i és veritat que a través d'aquestes proves és com així s'han detectat un 90% dels casos que hem tingut. Per últim, què canviaries del futbol modern? Què canviaria? No m'ho ha plantejat massa, però, bueno, tal vegada la possibilitat de que els clubs no foren venuts a gent de fora, que foren per a la gent de la terra, no? Perquè això sempre porta alguna de sentiment darrere, però clar, jo crec que en el seu any ja es va fer el tema de les societats anònimes i tal, i tot això pues, va dificultar, quan van passar a ser societats anònimes, pues, en el moment que n'hi ha problemes i n'hi ha ampliacions de capital i tal, qualsevol que invertisca, dona igual d'on siga, pot anar-hi. Però per lo de més crec que està tot prou bé. Crec que a nivell de lo que és la Lliga com a institució ha millorat molt, ha buscat ingressos, ha multiplicat els ingressos, ha ajudat molt als clubs en situacions complicades i poc més. És que no necessita massa canvi. Jo crec que el futbol i la Lliga espanyola està a un gran nivell
crec que continua sent, si no la millor de les millors del món, i jo ho veig tot prou en el seu bon camí. És el propi entrevistada de la setmana, qui determina l'entrevistat de la setmana posterior. Per tant, David Albelda, t'invitem a que tragues un paperet i ens digues la paraula que ix, perquè determinarà la persona. Este mateixa. Te la dic? Sí. Resurrecció. Resurrecció. Què opines d'aquesta paraula, David? La resurrecció per a mi, jo és que sempre el meu camp ho traduís tot al futbol, no? Jo l'any passat em vaig tindre una resurrecció molt gran i enguany una altra. Després de la primera volta de com començarem, poguérem millorar tant que per a mi era una resurrecció, no? Ens donàvem per morts i acabàrem l'any passat pujant, i enguany, quan a meitat volta pareixia que ja érem un equip de tercera una altra vegada i poguérem resucitar. Entonces, ahí m'ha portat esta paraula. No t'he preguntat res, només en un sí o no. Creus en la resurrecció del València? No. Bueno, te ho explique. No, perquè quan eres entrenador-jugador jo penso en el dia a dia. No? Ja fa temps i anys que el València va passar a mans de Meriton, no? Que ve gent de fora, i el futbol no espera ningú. Vull dir-te, una cosa és que jo ja he estat en el València no sé quants anys, però en el dia a dia uno pensa en fer camí. Si es cruça el València, benvingut, i si no es cruça tens que continuar. O sigui, no estic pensant en aquest cas en veure la manera d'unir el camí al València. Jo vaig al dia i ja veurem el temps on va cada un. Doncs David Albelda, moltes gràcies per atendre'ns. Veurem qui és la persona entrevistada en la setmana de la resurrecció. Com he dit ara, i també m'agradaria una menció especial per a Paula Jarque, que és cap de premsa de l'Atzeneta Unió Esportiva, que també ha fet possible aquesta entrevista. Moltes gràcies. Molt bé, vosaltres.